Després de bastants mesos esperant la conclusió, els resultats de les proves d'estrès de la banca europea, organitzades per l'Autoritat Bancària Europea i pel Banc Central Europeu, tenim els resultats. I són resultats globalment positius, i jo diria que molt positius per lo que és la banca espanyola i en particular per la banca a Catalunya. Jo crec que podem dir, sense ambatges, que en aquests moments tenim a Catalunya i a Espanya una banca més solvent i per tant que dona més garanties als estalviadors, i tenim una banca que està més preparada per respondre, potser lentament, però per respondre a el que han de ser necessàriament unes majors necessitats i demandes de crèdit en condicions. És cert que l'activitat econòmica no és espectacular i, per tant, hem de millorar l'activitat econòmica empresarial perquè arribi a la banca demandes de crèdit en condicions, però com a mínim en aquests moments tenim ja una banca reestructurada, recapitalitzada i, és molt important, una unió bancària a nivell europeu, ja que comença amb l'element més important, que és la supervisió comuna per part del Banc Central Europeu de tota la banca sistèmica. Per tant, una bona notícia.